tot forma part d'un gran paquet. Tenim un greu problema, que és d'habitatge, i dins d'aquestes mesures per poder incentivar aquests nous habitatges, una part també és que tornem aquell esperit de s'ús exclusiu, de lo que és residencial i lo que és turístic, no? El fet que aquests darrers anys això s'hagi pervertit i que no sabem massa bé què és turístic, què és residencial i que se vagin mesclant aquests usos, afecta primer la convivència. I un segon aspecte és aquest problema que tenim de manca d'habitatge, perquè una part d'aquest habitatge de forma il·legal s'està comercialitzant per no el que és el seu final, que és el residencial.